No sabia que era de gent de pasta, tio, Sant Julià. Però collons, vaya casetes. Molt bon dia. Avui estem a Vic. No sé si s'escoltarà molt bé perquè no se'm connecta el micro. Llavors, doncs, avui tocarà una miqueta a mode salvatge sense àudio. I avui ens dirigim a fer un nou municipi d'Osona, que és Sant Julià de Vilatorta. L'únic que primer havien d'arribar aquí a Vic. De Vic ara passaré per Calldetenes i després de Calldetenes, doncs, a Sant Julià. És la primera vegada que gravo, per sort ara mateix aquí no hi ha ningú. Però és la primera vegada que gravo en un poble gran, una ciutat. Fa mica de vergonya, però bueno. Molt menú excursionista. Bueno, ja hem fet la compra i ara toca travessar tot el centre de Vic i cap a Calldetenes. Està petat, el downtown de Vic. Estan de farra, tu, aquí. Bueno, sortint ja de la capital. I la ruta d'avui, en principi, seran 25 quilòmetres un altre cop. L'única que aquesta vegada amb bastant menys desnivell. Perquè podia haver-ho fet més fàcil, perquè Sant Julià, doncs, pots anar i tornar i fas molt menys, però hi ha un nucli de població, bueno, que és molt petit, però hi ha una església i alguna cosa, que queda bastant més lluny. Llavors he de fer una volta bastant més gran només per anar allà. Però jo crec que val la pena, no? Ja que vinc aquí, doncs almenys fem això. I sempre tinc un lío amb Sant Julià de Vilatorta i Sant Joan de Vilatorrada, perquè, joder, és que són dos noms que s'assemblen un huevo, però clar, Sant Julià és aquest, el que anem a fer avui, que està a Osona, i Sant Joan de Vilatorrada està al Bages, que ja vaig anar just abans de començar el canal vaig anar. I de fet crec que el poble on anem avui és el poble de Nil Ojeda, el youtuber, que ell sempre diu que és de Vic, però crec que alguna vegada l'he escoltat dir que era d'aquí de Sant Julià. Mireu, Girona i Lleida, Tengui, Sant Julià és on anem avui, Calldetenes, ara passarem, però bueno, ja vaig estar, Santa Eugènia, Berga i Taradell, Tengui els dos. O sigui que avui d'aquest cartell haurem fet tots els pobles. Anem a enxufar-nos uns conitos de pica-pica. Anem a celebrar aquest pedazo de dia que fot. Però així que t'ho entenc de puta mare, no fa ni fred, fa sol. Espero que això no empitjori, en principi no. Per cert, tinc unes quantes coses a comentar. Primera, avui podria fer més municipis que els que farem avui. Que, bueno, si no us farem només Sant Julià. Que estic arribant a Calldetenes, però Calldetenes, com ja us he dit, ja el vaig fer. Però només en faig un perquè aquest que farem és el 299. Llavors, el 300 avui fer alguna cosa especial i, bueno, estava esperant que dos amics, doncs si podien tenir el dia lliure per anar a fer alguna més guai i llavors això serà dintre de 2 setmanes. Llavors, la setmana que ve veureu un vídeo més especial, no anirà tant de municipis, sinó més de la meva ciutat i llavors en 2 setmanes, doncs ja veureu que anirem a un lloc bastant únic dins de Catalunya. Segona cosa a comentar, he tingut un matí, quan sobretot un despertar és raríssim. He començat a tenir com 1000 somnis a la vegada, un huevazo d'inputs. M'ha sonat el despertador, jo no sabia si estava sonant en plan a la vida real o al somni o què cony estava passant. I m'he aixecat com amb sensació rara, tio, com si estigués mig enfadat, no sé. Una cosa molt rara. I per últim, una nova queixa de transports. I aquesta vegada no ha sigut Rodalies, sinó Segalers, que no és una queixa com a tal, però o sigui, a Segalers, però sí que, conyo, els putos esplais, tio. Mira que vaig estar un any jo. Hi ha el E12, que és l'express que va a Vic des de Sagrera, que hi havia una fila llarguíssima. I davant de tot hi havia doncs, 2 monitors amb 4 xavals d'esplai. I llavors, quan ha arribat el bus, literalment, els monitors que diuen, nens, no sé què, bueno, lo típic, i en el parc hi havia, jo què sé, 20 nens més. Hi han entrat com 30 i pico xavals, més els monitors, a dins del bus, i hi havia una cua llarguíssima, i doncs, hi ha hagut bastanta gent que s'ha quedat fora. Jo, per sort, he tingut la potra de que he entrat, però, esplai, no sigueu tan rates, tio, que sou 30 pares, pagueu un puto autocar per als xavals, no? Bueno, després d'aquesta queixa, ja estem per aquí, per carrers calldetenencs. Mira, m'he parat aquí a un parc infantil perquè us volia ensenyar l'escut de Calldetenes, que com veieu són 3 peres. Una fruita original, no havia vist això. Potser peralada. Bueno, hauré d'anar per veure si té una pera a l'escut. Uah, mireu, xaval. Crec que la càmera ho pilla, si no posarem el mòbil, però mireu com es veu tot nevat allà al fons. Que guapo, Que es veu ultra blanc, tot. Bueno, ja estem sortint de Calldetenes, que si veieu, un parc molt guapo, Hi ha una canasta, sense xarxa, però bueno, almenys hi ha canasta. I el centre està allà. Llavors jo aquí, en aquest parc, no havia estat mai. Però bueno, ara ja sí que sortim i anem cap al poble que de veritat hem vingut a veure. Veieu, Folgueroles és l'altre poble que està enganxat a Sant Julià, que avui podria anar, però bueno, m'ho he de reservar. Hòstia, aquest escut sí que no el conec. Quin municipi és això? Mira, allà al fons, una altra calçotada. Mireu aquesta casa, que guapa, tio. Mira, ja han vingut a deixar les braces. Però nosaltres no hem d'anar cap aquí, hem d'anar al camí aquest d'aquí dalt. Tu, tia, que guapo, aquest camí. Mira, els ponts que he ensenyat abans, tot el riu per aquí. Guapíssim, Felicitats a l'Ajuntament de Calldetenes. He de dir que fa una mica de cangueli, això, tio, perquè sembla que es vagi a derrumbar en qualsevol moment. I ara per aquí sota, tu. Més puntets. Joder, nen. Que divertit. Que maco, nen, aquest camí. I ara tu, mira.
un pedazo de recta, tota fosca. En sèrio, o sigui, els tamanys d'això és... Si els túnels més amples que he caminat mai. Aquí es podem muntar un partit de futbol, Que no paren d'haver-hi cascadetes, Aquí en tenim una, allà davant hi ha una altra. En sèrio, val molt la pena, aquest caminet, que és superfàcil, en plan, no tingui ningú misteri. I aquí teniu Sant Martí de Riudeperes. No sé si és de Calldetenes o de Sant Julià, ho he de mirar això encara. Però es diu Riudeperes, que potser tindria molt de sentit que tingués relació amb l'escut de 3 peres que hem vist a Calldetenes. Mireu, m'he desviat una mica del camí, que volia venir a veure aquella casa d'allà, que sortia marcada com un punt interessant i semblava molt guapa. Posava camí privat. No sé si m'he fotut en un lloc privat que no em toca. Hi ha cotxes de gent de pasta, Potser és algun edifici d'una secta, tio. Però bueno, ho veuré des d'aquí. Veieu, aquest és l'edifici. No sé exactament què és. Només hi ha 4x4 aquí. Dóna una mica de mal rotllo, I això que és de dia. Potser marxem, que no volem un Epstein a Osona. Veieu, és que és raríssim tot aquest camí. En aquesta casa, jo ara mateix puc dir que estic a Oregon, tio, sembla als Estats Units. Bueno, i ja som a Sant Julià. No sabia que era de gent de pasta, tio, Sant Julià. Però collons, allà casetes. I ara estic a dins del poble, I aquí tenim Col·legi El Roser. És gegant. No m'he donat compte que a la porta hi havia una tia. Bueno, així sembla que no em fa vergonya. M'he posat a fer la volta al col·le perquè pensava que hi havia una altra sortida, però no n'hi ha. Me'n vaig ràpid a pensar que es pensin que sóc algú raro. Però és que en sèrio, mireu, allà aquella casa que és així com rodona. Després aquí tenim aquesta casa, aquella d'allà. Una locura, en sèrio, I tothom parla en català d'algunes esquetes que he vist. Un altre passeig. I un altre cop. Cases molt guapes, tio. I aquí hi ha una casa d'aquestes rotllo així en portal. Aquestes estan obres, però mireu, allà darrere, una altra. Escolta, anava a fer un altre mini nucli d'aquí de Sant Julià, perquè pensava que aquí tampoc hi hauria massa un poble d'aquests normals. Però hòstia puta, és que cada casa m'està encantant, tio. I ojo, que he vist una cosa allà. Anem a provar l'aigua de Sant Julià. A veure si està al nivell de les vivendes. Bueno, sortir surt poqueta. Això no vol dir que no estigui bona, Tu, aquí ho tenen tot bé, tio. Està molt bona, no deixa ningú regustillo, tio. Crec que no arriba a la de Sant Feliu de la setmana passada, que està increïble, però està superbona. 8,94 li posaré. Tornem a veure aigua en aquesta font i seguim la ruta. Perquè passa que ara em trobaré cada setmana una furgo de l'Amazon Prime, tio. I aquí dalt tenim l'ermita de Sant Roc, que mira, dona les vistes al complex esportiu. Que aquí ja hi ha el pavelló i aquí el camp de futbol. I aquí un altre hotel masia que es veu de peles, Ara investigaré, perquè això ha de ser per collons un dels municipis amb més pasta d'Osona. I abans d'entrar al nucli principal, on està l'Ajuntament i tot, ens anirem cap allà, cap a les muntanyes, que hi ha com un mini poble que forma part de Sant Julià, que es veu que és un lloc típic on la gent va a passejar i a fer mini excursions. I així doncs ja entrem directament cap a Sant Julià després i ja crec, fa pinta que em fa bastant pala anar-me'n al poble que estava bastant més lluny, perquè això és que ja m'està agradant moltíssim i a més no tinc moltes ganes avui de fotre amb 30 quilòmetres, saps? I allà de l'anem, no sé si es veu, però hi ha una s'assoma ja una església. Doncs allò és el Puig Sec, s'ha de pujar una mica, Bueno, jo pensava que es podia pujar a l'església, però aquí que està mig podrit, però bueno, que és propietat privada. Hauria d'anar per aquí. El que no entenc, perquè collons llavors està senyalitzat a tots jocs, que aquí està el Puig Sec. He entrat a Wikiloc a mirar les rutes i ninguna ruta entra aquí dins. Pues nada, m'he fet tota aquesta pujada per res, que m'he fotut corrents, tio. Doncs tornem cap al poble, cap a baix. Anem a veure el centre i ja està. I ara ja sí, Sant Julià Vilatorta, municipi número 299 de la col·lecció.
Això per picar? Sí, mira, aquí la màquina aquesta d'aquí davant. Ah, aquí, perdona. Escolta, no ets pas de Barça, tu. Bueno, sou més del Villarreal, però no porto ara... bueno. Ficaria, Castro, ficaria. Ficaria, mira, Castro. Sí l'ha vist. Adéu. No ho he pogut gravar des del principi, però en plan, el vídeo que s'ha posat així del mòbil és que hi havia un pavo que ha entrat, crec, no ho he vist bé, però crec que ha entrat amb una T10 a picar en el bus de Sant Julià fins a Vic. I el conductor li ha dit que aquí no funciona aquesta, que és una color vermell, li ha dit. I el tio dient que no, o sigui, que no ho sabia, que ha de pujar, que ha d'anar a Vic, i han estat una estona, que és quan he gravat jo, parats, en plan que el conductor ha dit, vale, doncs d'aquí no marxem fins que no baixis. Li he obert la porta i hem estat allà, no sé, una estoneta, tampoc tant, esperant a que baixés, no ha baixat al final. Però bueno, ara ja sí, estació de busos de Vic, queda un huevazo perquè arribi el bus cap a Barcelona, però bueno, fins aquí la ruta d'avui, així que merci per arribar fins al final del vídeo i ens veiem a la pròxima. Adéu!